Què et sembla? La pregunta t'agrada o no t'agrada? Bé, la pregunta és inclusiva, vol dir que permet que totes les opcions puguin dir la seva. Suposo que a la majoria de la gent li hagués agradat més una sola pregunta, però el fet que n'hi hagi dues permet això, que tothom es pugui sentir més còmode. La pregunta en si no és gaire entenedora. La pregunta tenia que haver estat, lògicament, si volíem ser independents o no. Entenc que s'ha fet per aconseguir el major recolzament possible, però haurem de fer molta pedagogia i explicar-ho força. M'agrada com s'ha fet, perquè tots en parlàvem molt, tots els partits protagonistes han estat capaços de fer-ho amb discreció, amb seny, i d'oferir-nos a tots junts la pregunta. Això és important, la pregunta i la data. La pregunta té dos conceptes importants, estat i independència, que és el que volem els catalans. Que al cap i a la fi és poder-nos administrar nosaltres. És la necessitat que tenim en aquests moments. La pregunta, finalment, no és la que Esquerra Republicana hauria posat sobre la taula. Hauria posat sobre la taula i ho va dir-ho. Una única pregunta i que preguntés explícitament per la independència. Però bé, en aquest moment és la que hi ha. I és la que hi ha i s'ha fet una foto que és històrica. O sigui, des de 5 partits com a mínim, o 5 representacions parlamentàries al Parlament, des de Unió Democràtica de Catalunya fins a la CUP, passant per Convergència, per Esquerra Republicana, per Iniciativa i Esquerra Unida Alternativa, tots a favor d'aquesta pregunta. La nostra pregunta hauria de ser una pregunta binària de creieu que Catalunya ha de tenir la independència, sí o no. Aquesta entenem que és la pregunta clara, que és la pregunta que és el mandat popular i aquesta hauria de ser. I sobre la data del 9 de novembre, creu que hauria de ser abans, que està bé un any vista? M'encanta aquesta data, per moltíssimes coses que s'han anat dient en aquests dies. Està molt bé aquesta data, hi ha temps per meditar, no queda posat a dintre les eleccions europees, que podria donar peu a moltes qüestions, i aleshores penso que està molt bé la data. Sembla perfecte que tinguem data ja per la consulta. Jo penso que tant el govern com tota l'oposició i per descomptat l'assemblea i tots els que porten el tema de la independència de Catalunya, que al fi és el que ens en toca, doncs penso que és força important que tinguem ja una data. Vull dir, jo penso, no m'esperava que sigués tan ràpid i jo penso que si actuem d'aquesta manera doncs podem aconseguir la fita, que és la independència. La data creiem que no és la millor, perquè entenem que l'11 de setembre, si la consulta fos abans, seria un escenari per avaluar el procés per part de la població i a part entenem que un escenari també idoni per la pregunta seria coincident amb el referèndum escocès. Ens hem d'alegrar i al contrari, tenim molta feina per davant tots plegats per aconseguir que el resultat sigui majoritari, ampli, a favor del sí a la consulta, sí a l'estat català i sí a la independència. Estem perquè es faci la consulta, ja ho hem dit moltes vegades, perquè el fet de fer una consulta és un fet totalment democràtic i, per tant, estem totalment d'acord en què es faci. Desitjo que el mateix seny, la mateixa discreció que hi ha hagut en el procés de preparar la pregunta i la data, i sigui en aquest procés que s'obre ara, fins al dia 9 de novembre, que evidentment hi hauran molts atemptats, molts focs artificials. Que tenim molts dubtes de que Convergència i Unió sigui capaç de tirar endavant el referèndum, perquè aquest referèndum només serà possible si hi ha desobediència.